Atenció a la sortida de la cursa absoluta masculina. Els tenim ja en competició en aquests instants, puntualment a 11:45 del migdia d'aquest dia que de mica en mica es va aixecant. S'obren clarianes. Arribada del segon classificat absolut, dorsal número 10 del TR Esports Parra, Jordi Rabionet. Per darrere de Nano Oliveres. Bueno, tenia moltes ganes de córrer el cross del CX Olot i bueno, ha sigut una cursa bastant dura, és un circuit molt dur, però bueno, he pogut disfrutar molt, ja des de bon principi m'he pogut escapar i he sortit en tot moment i, bueno, i molt content de poder guanyar. Estic acabant sobretot la fase de pretemporada, fer molts quilòmetres i no sabia com em trobaria, però la veritat és que m'he trobat molt bé, m'he trobat molt ràpid i ara ha sigut la primera competició de la temporada i bueno, ara ja començar a plantejar els objectius forts que és l'estiu, els triatlons i continuar entrenant.